La gràcia és que quan tu vas a veure un show drag no t'esperes res i t'ho esperes tot. I llavors realment tu te sentes a un show drag i no saps què passarà. I en general, mentre el que estigui passant t'entretingui, t'és igual el que passi. La Clàudia Rius, la Paula Carreras, la Rita Roig i l'Ofèlia Carbonell són gent de merda. I tu també. Què vol dir ser drag? Sí, o per vosaltres també, no? Sí. No, comença tu, que ets més conceptual. Em vols dir? Trobo que és una preguntota, com per començar, perquè és un art molt divers que pot voler dir moltes coses i moltes coses per diferents persones, no? Cadascú té com la seva visió i té una mica la seva... Però jo, la meva personal seria fer art que d'alguna manera juga o destapa el gènere per al pacte social que és, no? I llavors, clar, està molt vinculat amb el cabaret, no? I amb el món del show i de l'espectacle, del brilli-brilli, del glamour, no? Però clar, és tot més un mood board que no pas una descripció concreta, per tant és una mica complicat. Clar, al final drag, la paraula drag ve de dressed as a girl, originalment. Sí, és com un acrònim. Exacte, i llavors simplement això és el que és el drag de forma clàssica, s'entén com això, no? Pues, normalment homes cis que imiten, no? Que es vestien com a dones i tal. I que en el meu cas concret jo l'associo normalment a això, a la llibertat, perquè realment és tu pots fer una mica el que vulguis, et dona moltíssima llibertat i et permet jugar en diversos nivells, tant a nivell escènic com a nivell estètic, i de per si, i evidentment, doncs, com a concepte jugues amb això, jugues amb el gènere, jugues amb el que es pot, amb el que no es pot, amb el que està ben vist, amb el que no està ben vist, i després el que és el show pot tenir a veure però no tenir res a veure. Però bé, això és el que seria el drag per mi. El show en si, o sigui, com la cosa que una persona pot pagar una entrada per anar a veure, vosaltres què feu? Balleu, canteu? Jo vaig començar en el que és el món de l'art, de la performance, en el món del cabaret, sense entrar en el món del drag. Representa jo fa ja doncs, com 10 anys, i llavors els meus números sempre estaven basats en el cant, perquè és el que faig. Jo soc cantant, doncs jo he arrossegat això, i els meus shows es basen en el cant, en la interacció amb el públic i en el cant. De forma molt diversa, vull dir, jo no faig lip-syncs en principi, com que, vull dir, jo si canto una cançó, i sé que estic fent l'esforç de cantar la cançó, ja sé que ja està, te la canto i ja està, la cançó n'hi ha prou. Sí que canto, doncs, molt divers, que a mi m'agrada molt cantar òpera, que és una cosa que juga també molt amb això, amb els estereotips de gènere, perquè canto òpera amb veu de soprano. El meu drag a nivell estètic no és femení, vull dir, combino coses, sí que porto perruques, però el meu maquillatge no és un maquillatge realista, jo no modifico el meu cos, de manera que les meves cames són peludes, si us ensenyo el cul és pelut, vull dir, no porto pits, vull dir, no modifico el meu cos, simplement porto elements que s'associen a la feminitat, com poden ser vestits, o perruques, coses així, i llavors la gràcia és que quan tu vas a veure un show drag no t'esperes res i t'ho esperes tot, i llavors realment tu te sentes a un show drag i no saps què passarà. I en general, mentre el que estigui passant t'entretingui, t'és igual el que passi. I aquí està la gràcia i la màgia del drag, que mentre això que estigui passant tu tingui entretingut, o et faci pensar, o et faci riure, o et faci plorar, o el que sigui, pots cantar, jo canto cançons d'òpera, versions de Los Punsetes, cançons de musicals, cançons pop, és que pots fer el que vulguis i la gent s'ho menja tot amb patates, perquè és que li estàs venent. Hi ha d'haver sempre humor en el drag? En els espectacles? No. Jo crec que, com és un show, i té molt a veure amb l'espectacle, amb el món de l'espectacle, però entretenir es pot entretenir de moltes maneres, no? Simplement has de tenir el públic amb tu, no? Que fascinar el públic d'alguna manera, que això ho pots fer amb comèdia, això ho pots fer però també en coses molt tristes, molt emocionants, molt tal.